És hora d'anar a caçar. T'has canviat els calçotets? Sí, me'ls he canviat amb en Tongo. És igual. A l'atac! Excel·lent. L'edat de pedra s'ha acabat. Queda inaugurada l'edat de bronze. D'on has sortit, tu? De l'edat de pedra? He de salvar la tribu. L'Aren és cap allà. So throw your sticks and throw your stones, cause you ain't gonna break my bones. Deixa la meva tribu en pau. Com t'atreveixes a... I si no els guanyem? Ens passarem la nostra miserable vida a treballar a la mina. No! Què és una mina? Ets molt valent, cavernícola. I idiota. No t'ajudi. Ai! Tu, queda't aquí. No vull cridar l'atenció. Oh!